La Foixarda, per l'èxit educatiu de les persones amb problemes de salut mental. La Foixarda és un projecte social pioner d'atenció a la salut mental en l'àmbit de l'educació a Catalunya i Espanya. Neix el 2017 gràcies a la iniciativa d'un emprenedor social sensibilitzat amb la salut mental i es posa en pràctica aquest mateix any a la Universitat Pública de la Ciutat de Girona, a Catalunya. L'any 2020, la Foixarda s'incorpora a la Fundació Drissa per complementar la tasca d'aquesta entitat en la inserció laboral de persones amb problemàtica de salut mental. Actualment, la Foixarda ja forma part de nombroses universitats catalanes de renom com la Pompeu Fabra, la Universitat de Lleida o d'Andorra i de diferents centres d'educació secundària. Quin és l'objectiu? La Foixarda vol prevenir el fracàs i l'abandonament dels estudis per fer efectiu el dret a l'educació de les persones amb problemes de salut mental i contribuir així amb el que disposa la Convenció sobre els drets de les persones amb discapacitat. És molt útil perquè et poden ajudar amb temes socials, poden ajudar-te a perdre el por a parlar en públic, a perdre el por a expressar les teves opinions i tot el similar, a parlar amb altra gent o relacions socials, i te poden ajudar, com he mencionat, en termes acadèmics perquè ho entenen molt bé i si no s'esforcen per ajudar-te, i això és molt valiós. Com ho fem? La Foixarda posa a disposició de les institucions docents i estudiants els suports i les adaptacions necessàries per garantir la igualtat d'oportunitats. Els beneficis que ha tingut derivar els nostres alumnes al projecte de la Foixarda, sobretot per a ells, ha sigut el tenir un acompanyament especialitzat en la seva casuística de salut mental i poder tenir aquest reforç extra a l'escola. I per l'escola, en aquest cas, tenir un vincle amb una entitat especialitzada en salut mental que ens pot donar aquest reforç que des de l'escola d'alguna manera ens falta, i poder treballar de manera conjunta tant amb el Centre de Salut Mental Infantil i Juvenil, la Foixarda i l'escola. Un altre punt que també hem treballat amb la Foixarda són les formacions al professorat, que ens ha sigut molt útil per llavors aplicar-ho en el nostre dia a dia a l'escola. El projecte ofereix un servei de suport en l'aprenentatge, un servei de suport entre iguals i tallers psicoeducatius per ajudar a gestionar les emocions i potenciar les competències formatives, així com un servei de formació dirigit al professorat. Foixarda pienso que ha sido y ha constituido una experiencia muy positiva en nuestro centro por varios motivos. La primera, porque refleja lo que ha de ser un medio educativo, donde se tenga en cuenta toda la parte de currículum académico, pero mucho más la parte de comprensión de la persona y la integración y la relación entre iguales. También me parece que ha dado un espacio para que personas que estaban sin identificarse en grupo se hayan podido generar un grupo de cohesión y les ha dado un espacio que ha sido muy positivo para ellos. Quins són els resultats? El 70% de les persones ateses ha assolit un èxit educatiu. El 13% s'ha graduat. El 88% no ha abandonat els seus estudis. El 48% estudia amb adaptacions. I el 100% estudia amb suport entre iguals.